Dia 30 d'agost, tercer dia de la regata. Avui sembla que les condicions climatològiques són favorables perquè els nostres patinaires puguin sortir a navegar. Ahir, dia 29, doncs, no va ser possible, ja que no hi havia apenas vent i es van anul·lar totes les proves. Esperem doncs, que avui sí que es puguin fer les proves pertinents. Veiem aquí a tots els patinaires col·locant correctament les seves veles en els seus patins, a punt ja per sortir, ja que d'aquí molt poquet duraran el toc d'atenció. S'acaba d'escoltar aquest toc d'atenció. Tenim aquí a la Judit, una de les júniors, acabant de col·locar la seva vela. Sí. Hola Judit, vas bé de temps? Sí, bueno, més o menys. Hem donat el toc, oi, ara? Però si tinc molta calor. Bé, doncs que hi hagi sort en aquesta regata. Aquí al costat tenim una altra júnior catalana, l'Anaïs. Què estàs fent, Anaïs, ara mateix? Posant la vela. Que vas bé de temps? No. No massa, oi? Doncs et deixo treballar aquí tranquil·la. Que hi hagi sort amb la regata. Aquí davant nostre, Oriol Castellà, dels regatistes sèniors. Tenim a l'Estrella. Has perdut el teu tallavents? El vestuari, ho has mirat? Sí, és que ho he agafat per passar-lo, però no sé on s'ha quedat. Aquí davant Clàudia Puig, acabant de vestir-se, amb la roba adequada, el neoprè i etc. per sortir a navegar sense problemes. I bé, veiem molt moviment a la platja. Alguns patins que ja han sortit, estan esperant, i alguns altres preparant-se a última hora